conscients que el que hem de fer és donar suport a les persones que mantenen viva la cultura d'aquest país i que fan que el batec de la cultura i també el batec de la nació doncs, continuï endavant. I realment ha estat un acte fantàstic perquè, en certa manera, visualitza o permet visualitzar tota aquella gent que treballen al voltant de la llengua a la nostra ciutat i que es preocupen de determinats col·lectius o de que la llengua, la poesia arribi a tothom. Tenim 59 actes en 33 poblacions. Superem amb escreix la resta de demarcacions de Catalunya. Per tant, com a director dels serveis territorials, això em satisfà moltíssim. Hi ha molt d'esforç, hi ha moltes persones, hi ha molt de compromís, hi ha molta il·lusió, hi ha molta feina, hi ha molt de treball que realment doncs, es visualitza amb aquesta explosió d'actes. En què es diferencia el dia d'avui amb altres dies? Doncs que posem la poesia en primer lloc. Un poco, es la primera vez para poner la poesía, pero creo que es muy, muy buena. Home, la poesia és art i si volem una societat amb valors i que intenti ser, diríem, sòlida, sortint del poder que té la globalització a vegades de marejar, diguem, a tota la gran massa social, doncs és important que ho recolzem des de la cultura. Suposo que si tinguéssim ara un poeta aquí diria, bueno, doncs falta més recolzament des dels governs i tot, no? El que és cultura, jo m'atrevesc a dir-ho i no crec que m'equivoqui, no? S'ha de recolzar molt més i se li ha de donar valor, no? Ja està bé que ara des de la Biblioteca Pública aquí de Tarragona se li estigui donant aquesta setmana, no? A la poesia, però això s'hauria de fer no aquí a Tarragona, sinó a nivell de tot el país, s'hauria de fer 3 o 4 vegades a l'any com a mínim, no? Perquè la gent s'acostumés a llegir poesia o literatura en general, és necessari.